Bueno, avui aquí al jutjat d'Olot tinc un judici d'aquests que es reclamen unes quotes hipotecàries, però resulta que el meu client té firmat un conveni de divorci no ratificat judicialment, però un conveni, al final, un contracte entre parts que diu que les quotes hipotecàries les ha de pagar l'altra part. Per tant, em sembla que ho tenim molt bé per guanyar, però esclar, hem d'esperar que els jutjats doni la raó. I per tant, avui anem a discutir això. Hem de pagar les quotes hipotecàries o el conveni ens eximeix? A veure com va. Finalment no hem fet judici, hem fet un prejudici, perquè el jutge ens ha fet entrar els advocats abans a la sala, abans del judici, i ens ha dit que estimaria la demanda perquè el conveni no estava ratificat, precisament l'argument contrari al que defensava jo, per tant em cascarà segur. Això un jutge no pot fer. El jutge ha d'esperar, per molt clar que ho tingui, per molt que digui que s'ho hagi estudiat, suposo que s'ho ha estudiat, deu tenir un llibre molt diferent al meu, però bé, en tot cas és una qüestió jurídica i el que no pot fer és abans d'un judici dir-nos com resoldrà, perquè després el judici es converteix en una litúrgia buida, sense contingut, sense cap sentit, i per tant avui no hem fet un judici, hem fet un prejudici i bueno, haurem de fer recurs quan toqui, perquè de ben segur la sentència serà desestimatòria. Ho denuncio aquí públicament. Això passa bastant sovint, però molts cops ens apreten els advocats perquè arribem a acords perquè ells ho veuen d'una manera o d'una altra. Això és inacceptable i s'ha de denunciar públicament i així ho faig. Quan tinc la sentència l'estudiaré, però amb tota seguretat faré recurs perquè no tindrà ni cap ni peus aquesta sentència. En fi, porto un cabreig de collons. Salut.